Hola a tots i totes, benvinguts a una nova sèrie d'exercicis de física. Avui començo la sèrie d'exercicis de física de primer de batxillerat. No comencem amb cinemàtica en una dimensió, comencem amb cinemàtica en dues dimensions. Més endavant segurament penjaré alguns exercicis també de cinemàtica en una dimensió, però començarem amb aquests. Així que som-hi, amb els exercicis del llibre de McGraw-Hill, si no sou de la meva escola. Començarem amb ells. Canvi de pantalla i ens hi enfrontem. Comencem concretament amb l'exercici 8. Anem a llegir el que diu i anem a resoldre'l. Ens diu, llancem un objecte cap amunt des del terra amb una velocitat inicial v0x de 20 metres per tir per segon i v0i de 40 metres per tir per segon. Quan baixa, cau al terrat d'una casa de 35 metres d'alçària. Calculeu el temps de volada de l'objecte, la distància a la qual es troba la casa i l'altura màxima a la qual ha arribat l'objecte. Molt bé, doncs anem a començar. El primer que farem és ens movem l'enunciat de l'exercici i començarem a fer el nostre dibuix, d'acord? I la situació en la qual ens trobem. Diu que estem aquí, que estem a alçada a terra. No em sortirà molt recte, però us imagineu. I que disparem un objecte amb una velocitat inicial, com aquesta, vale? Aquesta serà v0. És un vector, així que ho marquem. Però no ens donen aquesta velocitat i l'angle, que és la típica dada que ens donen, sinó que ja ens ho donen desglossat en una velocitat horitzontal, que és la projecció vertical d'aquesta velocitat, i això serà v0x, vale? I si fem la projecció així horitzontal, el que obtenim és la velocitat vertical, que serà aquesta altra, que li direm v0i, d'acord? Que ja ens les donen, ara les apuntarem. D'acord? Això és el que ens donen, i el que passa és que ens diu que a una determinada distància, o sigui, ell farà un moviment parabòlic així, i a una determinada distància cau, considerarem que cau just al començament de l'edifici, cau dins d'un edifici, ens diuen, de 35 metres d'alçada. O sigui, aquesta serà aquesta I sub E de l'edifici, vale? Val 35 metres d'alçada. I ens apuntem també aquí, que ens han donat que la velocitat sub 0 en la direcció X val 20 metres per tir per segon, i que la velocitat vertical és més gran, la velocitat vertical és de 40 metres per tir per segon. M'he deixat el símbol del vectoret, el poso. D'acord? Aquestes són les dades que ens donen. Ja sabem que les dades que ens donen aquí les considerem inicials, i aquí en realitat seran dades finals del nostre exercici, però que ja aplicarem quan ho necessitem. I el que ens demanen és el temps que està volant, el temps de volada, l'anomenen. Ens demanen la distància a la qual es troba la casa, vale? És a dir, em demanen aquesta posició, la X de l'edifici, vale? Aquí és on trobem l'edifici, ens demanen la X de l'edifici, respecte del 0, que per nosaltres serà el moment, el lloc des d'on tirem l'objecte. Demanen la X de l'edifici, i després una dada normal, que és la I màxima, l'alçada màxima. La I max. Aquestes són les tres incògnites que ens plantegen. D'acord? Bueno, doncs aquí, evidentment, tenim un problema en dues dimensions. En dues dimensions, concretament un tir parabòlic que no acaba a l'alçada de terra, sí comença des del terra, però no acaba a l'alçada de terra. Vale? Això és un tir parabòlic. Què sabem? Doncs nosaltres sabem que tenim en la direcció horitzontal tenim un MR1
que vindrà governat per la seva equació, x igual a x0 més velocitat a la direcció x pel temps, i sabem que tenim en la direcció vertical, degut a que tenim en tot moment, durant el nostre exercici, tenim l'acceleració de la gravetat, que la tenim així, vertical, vale? Per tant, sabem que en el nostre sentit vertical el que tenim en canvi és un mRUA, que ve donat per dues equacions, la de la posició en el sentit vertical, que serà I0, més la V0 en la direcció I per T, més un mig de l'acceleració per temps al quadrat. I és un mRUA, té una segona equació, que és la de la velocitat, que és la velocitat en la direcció I, serà la velocitat inicial en la direcció I més l'acceleració pel temps. Aquestes són les equacions generals, vale? Escrites de manera general. Aquí no hem particularitzat encara per res. El primer que farem és ara particularitzar-ho. Partim el nostre moviment de posició 0 en la direcció X, sempre ho fem això, movem el regle horitzontal, el movem fins a la posició on l'estem disparant, per tant aquest terme sempre ens desapareix, però en aquest moment, en aquest exercici concretament, també estem disparant des del ras de terra. Per tant, en aquest moviment també tenim que la nostra posició en I també serà 0. I què més sabem d'aquest moviment? Bueno, normalment ens donen la velocitat amb la que disparem i la inclinació i l'angle d'inclinació, i en aquest cas no, ja ens han donat la V0I i la V0X, d'acord? Llavors, què passa? Aquesta velocitat, que és la velocitat 0 en la direcció horitzontal, com que en la direcció horitzontal estem amb un mR1, sabem que serà la seva velocitat en horitzontal durant tota l'estona. D'acord? Per tant, aquesta V la conec, són aquests 20. Això fa que aquesta equació, la de l'mR1, serà que la x és igual. El primer terme ens ha desaparegut i sabem que la Vx serà en tota l'estona aquests 20 metres per segon. Per tant, ja tinc aquí com serà la meva equació en la direcció horitzontal. Correcte? I ara vaig a construir la meva I en la direcció vertical. I aquí diu que haig de posar V0I. I la V0I també la tinc, no l'haig de descomposar aquesta vegada. Ja la tinc descomposada. Per tant, anem a construir-la. I serà igual. El primer terme d'alçada desaparegut. Per tant, ja poso que són 40T. I ara aplico que la meva G serà de menys 9,81 metres partit per segon al quadrat. Perquè estem sota l'acció de la gravetat i aquesta acció de la gravetat va cap a baix. I jo estic prenent cap a dalt les direccions positives. Per tant, aquí serà menys 9,81 dividit per 2 per T al quadrat. I aquesta és l'equació de la posició en la direcció vertical. I en quant a la velocitat, què em queda? Doncs la velocitat en vertical serà aquests 40 metres partit per segon menys 9,81 per T. I ara sí que tenim les equacions personalitzades pel nostre exercici. Ara ja ens enfrontem amb les preguntes que ens fan. La primera pregunta que em fan és, quanta estona estarà en aquesta trajectòria verda? Quanta estona estarà volant la partícula? Què és el que nosaltres sabem? Tenim aquesta equació, que és la de la posició en vertical, i el que sabem és que aquí, quan arriba al terrat de l'edifici, la seva I, l'hem posada aquí, és la I de l'edifici, de 35 metres. Per tant, agafem aquesta equació, el 40T menys el 4, ara ja faig aquesta divisió, 9,81 dividit per 2, 4,905 per T al quadrat, i aquesta equació, la posició que vaig a imposar és que estigui a 35 metres, que és aquest estat final. Això serà el punt final. D'acord? I per tant haig d'imposar això. I què m'està quedant aquí? Doncs m'està quedant una equació de segon grau. Quina? Doncs la de menys 4,905
0,905 t al quadrat més 40t menys 35 igual a 0. D'acord? I hem de resoldre aquesta equació de segon grau. Així que agafem l'equació de segon grau. Jo ja ho faig tot amb la calculadora. Si necessiteu, doncs feu l'equació de segon grau. D'acord? Deixeu-me fer l'equació, que estic avui una miqueta empanada. On estan les equacions? Aquí, equació. Aquesta. Em demana lineal. Sistemes d'equacions. No, m'he equivocat. És una polinòmica de grau 2. Em demana el primer valor, menys 4,905. La de la x, que és 40, i l'últim, que és menys 35. I això em dona com a valors, aquí tinc dos possibles temps, un T1 de 7,158 segons i un T2 de 0,997. 0,997 segons. Primera cosa que ens passa a diferència d'altres moments. En d'altres moments que hem fet l'equació de segon grau hem buscat dos temps i d'aquests dos temps uns ens ha sortit negatiu o 0. Quan era 0 era perquè és la condició inicial, quan era negatiu era perquè ja us vaig explicar que sí, les paràboles matemàtiques són infinites i per tant, si tiràvem enrere en la situació, trobaríem un altre punt que complia en aquella condició. Aquí ens està donant dos punts amb temps positius. Què és el que m'està dient això? Doncs és una cosa molt simple i molt clara aquí en el dibuix. I és que no només tinc aquest punt d'alçada 35, si faig així, tinc aquest altre punt que també està a alçada 35, però està a 35 de pujada. Clar, si l'edifici estigués allà, l'objecte passaria de llarg, d'acord? Així que el que ens interessa és el segon temps. Per tant, d'aquests dos temps, el que hem de dir que no ens interessa és aquest, perquè és un temps de pujada, aquí l'objecte encara està de pujada, i el temps que ens interessa, per tant, el temps que ens demanen, deixeu-me posar el boli en negre, el temps que m'han demanat, que és el temps de volada, és el de 7, i ara sí ho posarem amb només dues xifres decimals, 7,16 segons. Si mirem l'exercici, veurem que em dona ell 7,17. Per què em diu 17? Nosaltres estem fent servir una G de 9,81, en el llibre acostumen a fer servir una G de 9,8. Però nosaltres, si volem dues xifres decimals, utilitzem dues xifres decimals. Hem arrastrat 3 per tenir una mica més d'exactitud, però aquí ja no fa falta. Per tant, la primera pregunta ja la tenim resolta, que és que la T de volada és 7,16 segons. Ja hem vist com anul·la aquest temps. I ara la segona pregunta em diu, i a quina direcció, a quina posició horitzontal està l'edifici? Com que és una posició horitzontal, és la distància que hi ha des que jo disparo fins on està l'edifici, és una x. Per tant, haig de venir a l'equació de la x. I en aquesta equació de la x, què és el que em passa? Doncs en aquesta equació de la x, el que haig de fer és, és la velocitat horitzontal que porta, és aquesta equació, la que estic agafant, i en lloc d'aquest temps, el que poso és el calculat. És aquest 7,16. Si volem fer un número més exacte, fem servir el 7,158 i serà una miqueta més exacte. Per tant, és 20 per 7,16, jo faré servir 20 per 7,16, i em dona 40... perdoneu, que encara estic amb el... Aquí, a calcular. Aquí és on haig d'anar. 20 per 7,16 i em dona que és 716 dividit per 5 o 143,2 metres. Per tant, l'edifici està a 143,2 metres en direcció horitzontal respecte del lloc on estem disparant
aquesta peça. I ja tenim els dos primers apartats fets. D'acord? Ja hem trobat el temps de volada i amb aquest temps de volada, evidentment, podem trobar, com que és el moment en què arriba al final de l'edifici, és el lloc on està l'edifici. Per tant, aquí és on està l'edifici i és aquesta distància horitzontal, que, evidentment, és la mateixa distància horitzontal que tenim aquí. D'acord? Molt bé. Doncs ara anem a fer el càlcul de l'altura màxima. La següent cosa que ens demanen ara és la I màxima. Això és el que ens demanen ara. Quina és la condició que hem d'aplicar? És bidireccional, perquè quan passa que la I és màxima passarà el que hi ha aquí, però quan passa el que hi ha aquí, la I és màxima, és bidireccional. Quina és la condició que em dona l'alçada màxima? Ja ho hem fet en alguns exercicis, i és que la velocitat I s'ha de fer 0. Aquesta és la condició. Per tant, tornem a la pàgina anterior, localitzem l'equació de la velocitat en I, que és aquesta d'aquí, i imposem que això ha de ser 0. Per tant, què ens queda? Doncs que 0 ha de ser 40 menys 9,81 per T. Aquesta és l'equació que ens queda. I per tant, aquí aïllem la T i sabrem el temps de l'altura màxima, que a més aquí no coincideix amb la meitat ni res, perquè aquí no hi ha simetria, com he comentat a classe. Aïllem, passem tot aquest terme a l'altre costat, com que està negatiu, al passar-ho aquí es farà positiu, el 40 ja està en el lloc que m'interessa, i ara tinc en aquest costat 9,81T, que el que faig és, com que està multiplicant, ho passo dividint, 9,81. I per tant, això ja ens dona el temps en el qual passo pel punt de màxima alçada. 40 dividit per 9,81 ens dona 4,077. Com podeu veure, no és la meitat per res. 4,077. 4, per tant, 0,77 segons. I aquest és l'instant d'alçada màxima. I llavors, com calculem la nostra alçada màxima? Doncs ara agafem l'equació de la I, que la tenim aquí, 40T menys 4,905T al quadrat, 40 per T, i en el lloc de la T què posem? El 4,077, que és el temps de la posició màxima, menys 4,905 pel temps, que és el 4,077 al quadrat. I això ens dona 4 per 4,905 menys, perdó, no és 4,905, 4,077 menys 4,905 per 4,077 al quadrat, ja ens dona que la I màxima és de 81,55 metres. 55 metres. I aquesta és l'altra pregunta que ens feien, i per tant enquadrem resultat. Anem a veure el resultat, 81,63, 81,55, ja sabem que això és el resultat de que nosaltres, repeteixo, apliquem la G de 9,81. Llavors arrastrem error o no, o més o menys error respecte de l'exercici del llibre. I bé, aquesta és la manera de resoldre aquest exercici. Vaig a canviar un momentet la càmera. Espero que ho hàgiu entès. Podeu consultar-lo sempre que vulgueu, aquí el tindreu sempre. I amb aquest problema, com he dit, iniciem una sèrie de vídeos on resoldré exercicis de física de primer de batxillerat, així que estigueu atents als nous capítols que aniran sortint. Ens veiem per aquí.